Bona nit, companys i companyes, i benvinguts al sopar de l'Esquerra Independentista d'Horta-Guinardó. Com cada any, seguim aquí, als carrers del barri, espais de trobada, espais de lluita. Són els carrers que ens recorden les lluites que han mobilitzat els veïns i veïnes d'Horta. Aquells que van aturar la transformació de la plaça Botticelli en un pàrquing per part de la màfia de Mercadona. Aquelles que defensen el bloc 17. Aquelles que reivindiquen que la casa del fotògraf de plaça Eivissa sigui per al barri i no per a l'especulació. Seguim, malgrat totes les companyes que estan patint de forma directa la repressió de l'Estat, del qual no oblidem tant els Mossos d'Esquadra com la Generalitat o l'Ajuntament de Barcelona i la seva Guàrdia Urbana en formen part. Tenim companyes per a qui es demanen anys de presó per haver participat en les manifestacions del 1er de maig o per haver defensat la universitat pública. Per això, estem obligats a continuar treballant per teixir xarxa antirepressiva, perquè ells sempre seran davant nostre amb els seus gossos repressors. Es diguin Convergència, PDeCAT, Esquerra Republicana o Barcelona en Comú. Contra els seus atacs hem de teixir suport mutu. Però no podem confondre la lluita antirepressiva amb l'objectiu com fa el processisme. Nosaltres continuem treballant per destrossar, de dalt a baix, un sistema que ens reprimeix, que ens precaritza, que ens explota i que posa les nostres vides al servei dels seus beneficis. Vivim moments de crisi i vivim moments de recomposició del sistema polític, amb una burgesia catalana que en un moment es va posar la careta de burgesia revolucionària. Però, com sempre, les elits econòmiques es tornen conservadores quan els seus privilegis es veuen amenaçats. Hem assistit a la manipulació, hem assistit al bloqueig, hem assistit al segrest i al malbaratament del 1er d'octubre. Hem assistit, en definitiva, a la traïció cap a les classes populars catalanes que van defensar les escoles enfront del a por ellos del feixisme espanyol, enfront de la por ellos de l'estat espanyol. Mentrestant, aquell partit que havia de renovar l'esquerra, dirigit per Pablo Iglesias, que 6 mesos abans feia formacions per a la militància del PSOE, i per Ada Colau, a Catalunya, que només coneix la classe treballadora perquè li serveix el cafè, ha demostrat no ser res més que el règim i el sistema tancant les protestes a les institucions. Amb la seva falsa neutralitat, els comuns han esdevingut una peça més, una peça imprescindible per a la convivència del règim. Ells deien que la lluita per a la independència era burgesa. Ells, que deien que calia preocupar-se per les qüestions socials de la situació d'extrema emergència que vivim la classe treballadora. Ells ara pidolen amb un pacte amb el PSOE, el partit que representa més el règim monàrquic espanyol. Per això els preguntem: així es preocupen vostès de les condicions socials de la classe treballadora? Sens dubte, juguem un paper representatiu com el que la socialdemocràcia ha jugat al llarg de la història. Un fre a la ruptura, una traïció a les classes populars, una connivència amb els interessos amb els més poderosos que és històrica. L'exemple més evident és la persecució i l'assassinat de Rosa Luxemburg, amb el vistiplau de la socialdemocràcia alemanya. El més recent, el reconeixement dels comuns a l'oposició feixista de Venezuela. I l'exemple més proper el tenim a Barcelona, on l'alcaldessa Ada Colau és còmplice d'haver entregat al govern de Barcelona al partit de Collboni. Que no oblidem, és el PSOE, el partit del règim, el partit dels GAL, de l'OTAN, de Filesa, de les reformes laborals, del treball temporal i del 155. El partit que ha governat Barcelona durant 40 anys i l'ha convertida en la Barcelona de les elits, la Barcelona que ens expulsa dels nostres barris i ens allunya de la nostra gent. Contra nosaltres, contra les veïnes organitzades, assistim a una campanya mediàtica que a través de la idea d'inseguretat pretén justificar l'increment de les mesures repressives. Sota el mandat d'Ada Colau, la Guàrdia Urbana de Barcelona ha vist com es feia realitat el seu somni humit, el de la repressió amb total impunitat. Sota el mandat d'Albert Batlle, que era cap dels Mossos d'Esquadra, quan van reincorporar aquells agents que van assassinar Juan Andrés Benítez, què podem esperar?
el que ja veiem, que la repressió que el passat mandat es va fer palesa en el racisme que corre per les venes de la Guàrdia Urbana s'estendrà a tothom, a tots i cadascú de nosaltres, les putes, els pobres, aquells que molestem dins la seva Barcelona, que no té res a veure amb nosaltres. Aquest estiu, la Guàrdia Urbana ha emulat els seus companys de la Policia Nacional i ha dedicat l'estiu a fer una por ellos contra aquells que intenten sobreviure als carrers, fent front a la injustícia d'una llei d'estrangeria racista i classista. La distòpia del projecte polític de Valls s'ha fet realitat a la Barcelona de la socialdemocràcia. Sota la mirada atenta del paracaigudista francès, per desgràcia nostra, nascut al nostre barri, el govern de Colau i Collboni aplica el programa polític de les elits espanyolistes. És el programa polític del classisme, del racisme i sí, diguem-ho clar, del feixisme, perquè és el que són, feixistes. L'abril passat, els polítics cridaven a les urnes de l'estat espanyol sota el crit d'alerta que ve Vox. Vox és el programa de màxims de la dreta, desacomplexat, sense cap careta. El règim espanyol es basa en aquest mateix programa. O és que no hi ha llei d'estrangeria i CIE sense la necessitat que governi Vox? Qui va fer aquesta llei d'estrangeria? Sí, el PSOE i Convergència i Unió. I és que no hi ha feixisme als carrers? No es manifesten amb una absoluta impunitat cada cop que volen sota la protecció dels cossos de seguretat de la Generalitat, del PDeCAT i d'Esquerra Republicana? Hi són, i la responsabilitat de fer-los fora recau totalment sobre nosaltres. Perquè contra el feixisme i el racisme, contra aquells que pretenen enganyar-nos sobre qui és l'enemic, que els quedi ben clar que el que hem d'esgrimir és el nostre orgull de classe. Però per molt que els pesi, tenim uns barris i unes classes populars combatives organitzades en multitud de lluites. I per això, aquest any no ens volem estar de fer un esment a col·lectius com el Comitè Antifeixista i Feminista i la xarxa d'habitatge del districte, que treballen per seguir teixint unitat popular. I sí, visca la lluita antifeixista, perquè les veïnes del barri han dit molt clar que Ràdio Horta-Guinardó no és la ràdio del districte i que hem d'esborrar el feixisme també de les zones. Finalment, volem fer esment a totes les organitzacions de l'esquerra independentista, Arran, Endavant, la Candidatura d'Unitat Popular i el CPC, perquè continuem fent el que hem fet sempre, treballant als nostres barris, organitzant el carrer i treballant per la resistència. Si una cosa tenim clara és que mai, malgrat la repressió més cruenta, no claudicarem. Som els fills dels obrers que no vau poder matar, som les netes de les bruixes que no vau poder cremar. Gaudiu de la festa major i seguim sempre als carrers, perquè avui ens trobem els qui van protegir les nostres escoles el 1er d'octubre. Som també els qui érem al carrer aquell 3 d'octubre, aquell 8 de novembre, aquell 8 de març. Als carrers dels nostres barris, l'esquerra independentista segueix dempeus cap a la independència, el socialisme i el feminisme. Visca la terra!